Què tal, com esteu? Aquest estiu la Mosca Televisió tornem a fer una programació especial per portar-vos tota la història de la tele.cat i la mosca.tv. Tindrem diversos programes, com vam fer l'última vegada fa 2 anys, quan encara teníem la sort de tindre el TDT. La lluita continua, aviat esperem tornar a tindre l'antena. Repassarem també tots aquells clàssics com Muntanya Llibertat, Cròniques Sitgeres, Articultura, I tu que miras, gilipolles... Ja sabeu, des del dia 1 d'agost tindreu fins al mes de setembre una programació ininterrompuda de 24 hores amb un repàs de tota la història de la tele.cat i la Mosca Televisió. Us esperem.